Bé, bona tarda. Albert, ets per aquí? Bona tarda, estic aquí. Escolta, comencem, per respecte als que hem estat puntuals. Molt bé. Donar la benvinguda a tots i a totes. Bé, l'enquadrament d'aquest Zoom és per parlar del món rural. Quina és la perspectiva que té el Partit Nacionalista de Catalunya respecte al món rural? Quina és la perspectiva avui i la tendència del demà? O cap a on tenim que caminar? Amb nosaltres teniu a l'Enric Gràcia, que és el número 1 per la demarcació de Lleida, i l'Albert Ferrer, que és membre de la candidatura, juntament amb mi, de la candidatura per Lleida, però la seva trajectòria, experiència i sobretot coneixença i coneixement del sector per la seva trajectòria professional. Disculpeu-me que vaig parant perquè vaig admitint gent i tampoc vull parar-me. Per tant, jo deixo en mans de l'Enric, que hi farà una breu presentació i després l'exposició la farà l'Albert Ferrer. Ens marquem una hora màxim de durada amb l'objectiu que hi hagi una part expositiva de com ho veiem nosaltres. Per tant, l'Albert compartirà pantalla. Si hi ha preguntes, és millor ficar-les al xat o bé esperar al final de la part expositiva i a partir d'aquí torn obert de paraula, a la qual volem destinar almenys 20 minuts per poder fer feedback i alhora poder enriquir la proposta que nosaltres treballem, fiquem a la taula. Al marge d'això, aquesta presentació s'està gravant, per tant la penjarem al canal de YouTube segurament durant el dia de demà al canal del Partit Nacionalista de Catalunya a YouTube per tal que tothom que vulgui hi pugui accedir. I en tot cas, jo no m'extenc més a l'espera que l'Enric us digui algunes paraules i l'Albert em faci la presentació. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Àlex. Molt bona tarda a tothom. Primer de tot, agrair l'assistència de tots els presents i desitjar que us agradi la presentació que realitzarem sobre el món rural i el futbol català. Pels que no em coneixeu, em dic Enric Gràcia, jo tinc 32 anys i soc veí de Mollerussa. A nivell acadèmic, soc graduat en Relacions Laborals i tècnic superior en Comerç i Màrqueting, però professionalment em dedico al sector bancari i més concretament a l'assessorament financer d'empreses i famílies. Dir-vos que encapçalo la llista per la demarcació de Lleida, l'Alt Pirineu i l'Aran, del Partit Nacionalista de Catalunya. Jo només soc la cara visible d'una llista plena de professionals de diferents edats i sectors, gent treballadora que no viu de la política, però sí que té inquietuds de voler canviar les coses, que consideren que l'actual govern està més pendent de si independència sí, de si independència no, i no pas d'aportar solucions reals als problemes que tenim al dia a dia els catalans i les catalanes. És per això que a mi m'agradaria presentar-vos, fer una síntesi només sobre les propostes específiques que hem treballat per les Terres de Lleida més concretament. Faré només, us les nombraré, durant aquesta setmana de campanya les anirem desmembrant totes i us les anirem explicant, però sí que volia que almenys avui ni treballarem una, però que almenys ja les conegueu. Treballarem amb la creació de la Conselleria de Polítiques Rurals, amb seu a Lleida. També treballarem per el compromís d'una reforma legislativa sensible amb el territori, establint una llei marc, cansats una mica potser més del centralisme barceloní. El món rural, objectiu 2030 del futbol català, que és la ponència que avui l'Albert Ferrer ens farà més el desglòs. Hem treballat també per una aposta clara pels Jocs Olímpics d'hivern dels Pirineus. Una altra temàtica que hem treballat és els joves agricultors. Cal incrementar el seu paper rellevant i dotar-los d'ajudes efectives perquè els necessitem molt i sobretot aquí a la demarcació de Lleida. Establir una conceptualització de gestió pública oberta i digital, és que estigui al costat de la gent,
També el PNC Lleida tenim un compromís i un pla d'acció ambiciós de lluita pel despoblament i la pèrdua d'identitat local. Ja no, a vegades sempre ens fem referència a l'Alt Pirineu, però també tenim problemes a les comarques de la Segarra i Garrigues. Fem molt incís també amb el canal Segarra-Garrigues, ha de ser una realitat. Impulsar un compromís polític transversal i interinstitucional, sobretot fent amb 4 eixos, que són el pla de camins, la connexió viària Lleida-Tarragona, l'alta velocitat, l'AVE-l'ABLO, la renovació de part de rodalies que millori servei i incrementi l'oferta i els horaris, la creació del nexe de transferència de tecnologia i coneixement, IRTA versus pagesia. Creiem que seria molt ric que ens poguéssim aprofitar d'aquest coneixement per la pagesia. La Universitat de Lleida, un pol clau per al desenvolupament econòmic, tecnològic i científic i social de la nostra demarcació. Impulsar una reforma del sistema de salut i social per gestionar la singularitat dels pobles de cada demarcació. Algo molt bàsic, però que considerem que encara no es fa del tot prou bé, donar cobertura d'internet a tots els pobles i millora de la cobertura mòbil, especial atenció als polígons industrials, que són els que pateixen més en alguns casos, i, per últim, establir un nou sistema de finançament a l'Aran per fer un desplegament efectiu de la llei de règim especial de la Vall d'Aran. Aquestes són les principals propostes que treballarem per les Terres de Lleida, que no són les úniques, d'acord? Però ja per ser breu i centrant-nos en el món rural, mireu, el sector agroalimentari català és el primer sector industrial del país. Però si un dona una volta pels nostres pobles, se'n dona que tenim un problema urgent i estructural. Cada dia a Catalunya tanquen i s'abandonen explotacions agràries pel simple fet que no els donem prou ajudes. Només en 4 anys han desaparegut el 25% de les nostres explotacions agràries, segons el cens de la taula agrària. Les explotacions del sector boví i porcí no amplien els seus projectes ni inversions a Catalunya per les dificultats burocràtiques i administratives que es troben a l'hora de dur a terme. Però, en canvi, sí que ho fan a l'Aragó, ja que allí els hi fiquen més facilitats. I això és una cosa que no pot ser. No pot ser i hem de ficar solució. La proposta projecte que ens presentarà avui l'Albert creiem que ens pot ajudar a transformar el sector agroalimentari i a fer-lo més competitiu, més modern, més digital, més sostenible i sobretot amb una major activitat d'I+D. Sense allargar més, us presento a l'Albert Ferrer. Ell és membre de la llista per la demarcació de Lleida, com bé ha dit l'Àlex també. Albert és llicenciat en Ciències Empresarials i també en Ciències Polítiques Internacionals. Ell va formar part durant 6 anys de la Comissió d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació al Parlament Europeu i va ser cap de gabinet del conseller d'Agricultura quan el senyor Mas era president, entre d'altres competències que segur que em deixo i que ell us explicarà molt millor. Així, per tant, endavant, Albert, i moltes gràcies. Molt bé. Per poder veure per poder passar la pantalla, Àlex? Molt bé. Abans de res, agrair-vos l'estona i la il·lusió per compartir o per escoltar les nostres propostes que imaginem, que somiem per aquest país petit, que tots sabem, Catalunya. En tot cas, agraeixo molt la presentació de l'Enric i també de l'Àlex i intentaré ser el màxim de breu, tot esperant això, que pugui arribar a les preguntes, intentar poder respondre tot allò que d'alguna manera, sense voler, m'hagi pogut deixar o dubtes que pugueu tenir. L'hem anomenat el futbol català. La presentació, que ja ho veus que hem posat un repte interessant, és perquè ens hem inspirat molt amb el que està passant amb aquesta revolució agroindustrial i del que està passant també en el món rural a altres països del món. Com us imagineu, el futbol català és un nom anglès i que segurament molts de vosaltres us deu abocar
el que passa a Silicon Valley, segurament a Califòrnia, i és que és així. Nosaltres ens hem inspirat molt amb el que està passant a Califòrnia, però també a Israel i a Holanda. Aquest triangle de països, si voleu, Califòrnia no tan petit, però sí que Holanda i Israel hi estan fent una grandíssima revolució en el món agroindustrial i d'una una visió global i holística del país. Llavors, a partir d'aquí, la nostra ambició és aquesta i esperem poder posar el nostre petit gra de sorra per imaginar i construir aquest petit país que tots necessitem. Si em permeteu, una primera fotografia del repte que tenim a Catalunya. Nosaltres posem un escenari al 2030, un escenari en el qual creiem que és molt factible poder-hi arribar amb molta força i que, de fet, la Comissió Europea també en les seves grans línies que ha dibuixat pels propers anys també van en aquest sentit. Però els reptes que tenim no són menors. Ja veieu que un dels principals problemes és alimentar a una població creixent al món i, a més una classe mitja que està creixent moltíssim i que, per tant, té gana de menjar més proteïna animal i no només vegetal, com tot el que seria l'Àsia. Tenim un gran repte, com és l'adaptació al canvi climàtic, però a Catalunya, més a prop, tenim el greu problema del despoblament accelerat que està patint el país i uns ingressos de la pagesia baixant i cada dia més inestables. A tot això se li suma la fam, les immigracions, etc. Evidentment, això és una primera fotografia que no pretén ser exhaustiva, però sí que ens ensenya que tenim un repte que no és menor i que com a societat i com a país hem de donar resposta. Si em permeteu, aquest primer gràfic, aquest primer mapa, diguéssim, aquí podeu veure en diferents colors què està passant en la població de Catalunya. Com veieu, els colors clars, verds clars perquè ens entenguem, són aquells municipis que han incrementat la seva població entre el 2008 i el 2018 i en colors més vermellosos, taronges, és els municipis que han perdut població. Ja sabeu que Catalunya, globalment, entre el 2008 i el 2018, va guanyar població i d'una manera important, sobretot per la immigració de persones vingudes de fora del país, però, com veieu, aquest creixement de manera general del país s'ha concentrat en unes zones i, en canvi, unes altres, com veieu, a tota la zona del Pirineu, Catalunya central, el sud del país, està perdent població i, a més, amb magnituds importants. Aquest altre gràfic, no us inundaré molt de gràfics, però sí que m'agrada posar fotografia perquè ens dona una magnitud del que està passant. El que està passant al país i que sembla que, no sé, moltes vegades quan escoltes les notícies sembla que això no passi i això està passant. I aquesta notícia, per mi, reflexa molt bé aquest desconeixement i que moltes vegades hi ha entre la gran ciutat Barcelona, aquesta capital que pot ser el cap i casal del país, però que està cada dia desconnectant-se més del que està passant en el nostre país, en el rerepaís per alguns i en alguns en el nostre país, que de país només en tenim un. I llavors aquí el que estem veient és que aquesta desconnexió parla per si sola i és que, si us hi fixeu en el gràfic, a baix, a la graella, diguéssim, que explica el despoblament com a problemàtica, tenim que 10 comarques del país és la principal problemàtica de la comarca. És a dir, el despoblament, avui, a Catalunya, és la principal problemàtica a 10 comarques del país. Una miqueta el que vèiem en el gràfic anterior a nivell comarcal, aquí el zoom està un pelín més posat en alçada i veiem el que està passant a tot el que és el Pirineu, Prepirineu, comarques de Ponent, excepte el Segrià, per l'efecte de capitalitat de Lleida, i a les Terres de l'Ebre. En canvi, veiem una diferència molt clara al que està passant al litoral i prelitoral tarragoní, barceloní i gironí. Per tant, aquí tenim un repte molt important com a país que hem de donar resposta i que nosaltres, amb molta humilitat, volem posar el nostre petit gra de sorra per intentar revertir aquesta situació i que puguem mallar aquest país. Perquè sabem que quan un poble tanca l'escola, aquell poble, malauradament, ja no tindrà futur. Ho posem en positiu, som-hi i vinga.
Si em permeteu, com he comentat abans, amb el Food Valley us he parlat una miqueta de 3 països que han sigut els nostres, diguéssim, espais d'on hem volgut aprendre i d'on creiem que podem aprendre com a país. En aquesta petita gràfica, graella, millor dit, podem comparar dos estats de la Unió Europea, un és Espanya, l'altre Holanda. Si em permeteu, donaré només 3 dades de totes les que hi ha aquí, però em semblava que era oportú per si algú té ganes d'anar-se mirant una a una, doncs que ho pugui saber. En tot cas, Holanda, 17 milions d'habitants, una àrea de 37.000 quilòmetres quadrats. Com a símil, Catalunya en té 32.000 quilòmetres quadrats i Catalunya tenim 7 milions d'habitants. Vull dir, perquè veieu, a Holanda, 17 milions, Catalunya 7, però en canvi com a àrea no és tan més gran. Holanda 37 i nosaltres 32. Però aquí hi ha una dada, si baixeu més avall, que parla de les exportacions de productes agroalimentaris. Com veieu, Holanda va exportar, això són dades de la Comissió Europea de l'any passat, que parlen d'una exportació que gairebé arriba als 100.000 milions d'euros. Ho hem dit bé, 100.000 milions d'euros. Si ens anem a la graella de la dreta, Espanya, la comparativa, 47 milions, una superfície que multiplica per més de 10 a la superfície que té Holanda, Espanya, parlem de 500.000 quilòmetres quadrats. Però si us hi fixeu, què passa amb la graella més avall d'exportacions de productes agroalimentaris? Veiem que Espanya en va exportar 49.000 milions d'euros. Veiem que Holanda 100.000 milions d'euros. I aquí, a mi, si em permeteu, això és una dada que per mi explica moltes coses que m'obliguen a arribar a rascar una miqueta més per entendre què està passant. Un país que teníem entès que era l'horta, diguéssim, un estat que era l'horta d'Europa, resulta que per exportacions exporta la meitat del que exporta Holanda, un país de 17 milions i de només 37.000 quilòmetres quadrats, perquè, com us deia, una superfície semblant a la que té Catalunya. Aquí hi ha una altra dada que a mi crec que era molt oportú que compartíssim, que és els salaris, els sous. Moltes vegades la pagesia del nostre país es queixa de salaris indignes, de salaris molt baixos, de preus que no sustenten inclús els costos directes de producció, i en canvi el que està passant a Catalunya. Mirem a Holanda, em permetreu que la gràfica que he trobat d'Holanda arriba fins al 2010, en canvi la de Catalunya és el 2006, i la de Catalunya és comparada amb Espanya. Però el que sí que volia mostrar en aquesta gràfica és la greu situació que viu la nostra pagesia, pagesia entesa com el seu conjunt, sense entrar en sectors específics, però sí que és la renda agrària que tenim en el país i que veieu que des de l'any 2006 encara no hem sigut capaços, sense tenir en compte la inflació, que per tant ens permet comparar el que està passant amb la renda agrària que tenim l'any 2010. I, per tant, algú pot entendre el per què la gent jove se'n va de les zones rurals cap a la ciutat a buscar futur més digne. En canvi, veiem què passa a Holanda. Holanda, veiem que, excepte el 2019, que va haver-hi una baixada molt important, sensible, diguéssim, dels preus respecte a l'any 2017, que és perquè el 2017 es van disparar els salaris o les rendes, veieu que té una evolució molt igual a la resta de sectors de l'economia, com poden ser a la indústria o al sector serveis. Per tant, aquí veiem que a Holanda alguna cosa estan fent diferent, sensiblement diferent que nosaltres, perquè ells tenen el sector que continua tenint uns salaris molt igualats amb la resta dels sectors productius del país, en canvi a Catalunya no tenim aquesta situació. Aquí també, aquesta gràfica també crec que era molt oportú perquè explica què està passant a Holanda amb els salaris i d'on venen. Com veieu, hi ha salaris que de promig, parlant de 42.000 euros per un pagès. A Catalunya els salaris no arriben ni de mitjana al conjunt del país a 40.000 euros. Per tant, vol dir que hi ha un futur diferent, un futur digne, de salaris més que dignes, de salaris que la gent realment ens poden il·lusionar per construir un futur amb la nostra família, i Holanda és un país que així ho demostra. Ja veieu que hi ha sectors que s'estan pagant salaris de 50, 60 i 70.000 euros anuals. Per anar per feina, aquí hi ha un gràfic que explica una miqueta més bé, una graella, millor dit, que explica més bé què està passant a Holanda, amb una miqueta més de detall pel que fa a les exportacions.
I el que es pot veure aquí és que Holanda, avui, un petit país com el que dèiem abans, que és d'una mida semblant a la de Catalunya, un pelín més gran que la de Catalunya, avui ha esdevingut el segon país exportador del món després dels Estats Units de productes agroalimentaris. La dada, quan jo la llegia, no me la creia, vaig haver d'estar buscant i la veritat és que són dades que presenta el govern holandès, però que la Comissió Europea així ho reflexa i les principals, diguéssim, revistes globals ho refuten i que, per tant, et porta a pensar que alguna cosa estan fent molt bé aquesta gent i que nosaltres en podem aprendre moltíssim. 100.000 milions d'euros en exportacions, que situen a Holanda, com comentava, el segon país del món en número d'exportacions, però que, com hem dit, només representa 17 milions sobre una població de més de 7.000 milions de persones. Aquí està la dada que també molta gent em preguntava, ostres, i això per què passa? Doncs em deia, no, és que potser el port de Rotterdam realment fa de ròtula i com que és el principal port d'Europa, segurament això el que fa és que les exportacions de productes agroalimentaris realment siguin tan avoltats. Però després, quan busques dades oficials, demostren que aquesta hipòtesi, que en un principi pot semblar plausible, no és certa i acaba sent que, en fi, ja ho veieu, el color blau més fosc és el que suposa les reexportacions, per tant, aquesta hipòtesi que el port de Rotterdam o, en fi, altres ports més petits d'Holanda, doncs el que fan és això, de reexportació, però com veieu, la majoria, que és el blau clar, blau cel, és producte fet a Holanda, que per tant està fet a casa en el seu país. Com per tant, a més, com veieu, no tenen un monocultiu, sinó que tenen molts sectors altament productius, altament exportadors, que el que fan és que, a més, això li doni molta consistència a les seves exportacions i li doni molta resiliència per si hi hagués algun dels sectors que no anés bé. Aquí una miqueta, aquesta gràfica o presentació, el que vull explicar una miqueta és el que us estava explicant ara, que Holanda exporta al voltant d'aquests 100.000 milions d'euros i, en canvi, com moltes vegades parlem de Catalunya, del sector agroalimentari català, i que és el principal clúster agroalimentari d'Europa, també m'agrada posar-ho en context, perquè si no a vegades ens podem perdre. Clar, el que veiem és que Holanda està exportant 100.000 milions i perquè ens entenguem, l'any passat Catalunya, segons Prodeca, per tant, organisme oficial de la Generalitat de Catalunya, a Catalunya vam exportar l'any passat per valor de 10.000 milions d'euros i va ser el millor any de la història, amb una balança comercial positiva del 104%, 10.000 milions. Holanda, 100.000 milions. Clar, això pot semblar que això siguin dades una miqueta, doncs, en fi, que no les entenem, però és que quan veiem el gràfic veiem que, per exemple, de plantes ornamentals, Holanda gairebé va exportar 10.000 milions d'euros, que és gairebé tot el que va exportar Catalunya amb tots els seus productes agroalimentaris. Aquí m'ha agradat posar també en context el que representa la cadena de valor del sector agroalimentari. Com veieu, és el 16% del PIB de Catalunya, per tant, un sector fonamental de l'economia i, per tant, de la fixació de gent al territori i d'innovació i d'exportació. Com veieu, la balança comercial també és positiva i, per tant, a més, també és un signe d'identitat i de projecció del país i de la nostra cultura cap al món. Però és que representa 38.000 milions d'euros. Les exportacions holandeses, 100.000 milions d'euros. I recordem, Holanda, Catalunya, 32.000 quilòmetres quadrats, Holanda, 37.000. I una població que tampoc no és tan més alta que la nostra, sinó que duplica per una miqueta més. Nosaltres som 7, a Holanda són 17 milions. Per tant, en podem aprendre moltíssim del que està passant a Holanda. Seguim. Aquí entro una miqueta més ja a parlar del que somiem i del que creiem que podem fer a Catalunya. Les receptes màgiques no n'hi ha, però el que sí que està passant a Califòrnia, el que sí que està passant a Israel, el que sí que està passant a Holanda i que també està passant a països petits com Dinamarca, és que hi ha un triangle d'or, que després en parlaré, que és aquesta fusió entre el sector privat, entre el sector públic, govern i els centres d'investigació, universitats. Però sense avançar-me, creiem que a Catalunya podem fer-ho com fusió entre l'economia i l'emprenedoria, les startups. Hi ha un talent a Catalunya brutal, terrible. M'explicaven l'altre dia una dada que la desconeixia. Catalunya, tot sola, té més enginyers forestals
que Itàlia. Després en parlarem de la bioeconomia i de l'oportunitat que com a país ens dona. El que comentava, orientació, ciència i tecnologia orientada al mercat. Per què? Doncs perquè estigui al servei del pagès, perquè li permeti millor treballar millor la terra, treballar en millors condicions, amb millors rendiments, millor sostenibilitat i que al final tot això tingui un futur, diguéssim, perquè la gent vulguem anar a viure més enllà de les grans ciutats i, per tant, ens ajudi, diguéssim, a ser més competitius en aquest món, que no hem d'oblidar que el nostre mercat, el single market, el nostre mercat, diguéssim, del dia a dia és la Unió Europea, no és Catalunya, no és Andorra, no és França, no és Espanya, sinó que és Europa, un mercat que és immens i no ens l'acabem. Aquest és un gràfic que a mi m'ha agradat moltíssim, que és cap on està anant l'economia agroindustrial holandesa, danesa, d'Israel, dels Estats Units, sobretot a la zona de Califòrnia, que ho estan fent espectacular, que és tot amb OIT, que és el Big Data, vol dir la informació, vol dir les dades, el tractament de les dades, i que realment aquest és un esquema que a mi m'agrada moltíssim perquè el que permet és treballar d'una manera integrada, d'una manera molt sostenible. Després em donaré dues dades del futur, diguéssim, cap on hem d'anar. De fet, la Comissió Europea no fa massa explicava quin era el seu decàleg per Europa i un dels principals eixos anava cap aquí, cap a una agricultura altament eficient, sostenible i competitiva. I aquest és un esquema que a mi, després de parlar amb molta gent, crec que pot passar per aquí el futur i necessàriament hauria de passar per aquí. Per tant, el que us comentava abans una miqueta de quina és la visió que com a Partit Nacionalista de Catalunya tenim pel futur, diguéssim, de l'agroindústria i de com podem canviar aquest relat que explicàvem abans del despoblament i dels sous i salaris tan indignes que la pagesia i, en fi, que molta gent del sector està malauradament patint. El nostre puntal seria l'IRTA. Volem construir el futbol català en base a l'IRTA, l'Institut de Recerca i Tecnologia, que ja el tenim, que a més sabem que tenim uns científics capdavanters únics, però l'hem de posar en valor. No podem deixar-lo com està ara i més veient el que estan fent altres instituts de recerca, com el que comentàvem d'Holanda, com el que comentàvem del que està fent també a Califòrnia o a Israel. Holanda, el que està fent és espectacular. O sigui, avui Holanda és capaç de produir de la manera més sostenible del món. O sigui, el que acaba fent Holanda per quilo produït no ho està fent ningú al món i ho està fent d'una manera molt sostenible. Per tant, si la sostenibilitat ha d'estar al centre de totes les decisions, hem d'aprendre a canviar la manera en com nosaltres apliquem la tecnologia i com nosaltres treballem. I, per tant, el triangle nostre d'or que comentava abans és la recerca, l'educació, les empreses i el govern. Creiem que aquest triangle d'or de l'educació, dels nostres joves, dels nostres pagesos, dels nostres, com deia l'Enric, dels nostres joves, nous joves agricultors que entraran a formar part del futur del sector, han d'estar altament educats. Quan dic educats, vull dir formats. Necessitem que les escoles agràries realment estiguin capacitant els nostres professionals en línia al que estan fent altres països, com comentàvem, i que ho facin amb aquest talent que necessita el nostre sector. Creiem que això, perquè ho estem veient en altres països, el que està fent és reequilibrant el territori, està incrementant d'una manera sensible la renda agrària dels nostres pagesos. Per què? Doncs perquè al ser més competitius els hi permet poder exportar i arribar a nous mercats que fins ara nosaltres no som capaços perquè no tenim l'estructura de preus necessària per poder competir. I necessitem, sí o sí, aquesta visió i aquest lideratge del govern que guiï i que ens porti cap on hem de portar el país. Per últim, voldria parlar de la bioeconomia, ho faré d'una petita pinzellada, però nosaltres, com a Partit Nacionalista, hi creiem moltíssim. En altres països, com és Suècia, com és Alemanya, com és també el País Basc, el que estan fent amb la bioeconomia i posant-la en l'eix central de les seves decisions estratègiques de país,
està sent modèlic fins al punt de vista de que la Comissió Europea ha posat, no sé si alguns rurals, com comentava Catalunya, comentava abans, Catalunya tenim... Disculpa, Albert, em sembla que hi ha algú que té l'altaveu i el micro connectat. Si no us sembla malament, silenciem. Sí. Gràcies. Sí, com deia, Catalunya té més enginyers forestals que el que té, per exemple, un país com Itàlia, i per tant aquí tenim un talent que encara no l'estem aprofitant com hauríem d'aprofitar-lo al servei de l'economia productiva d'aquest país. Catalunya té un país amb una superfície forestal que, com sabeu, cada any no para de guanyar metres i metres. Un país que té més del 60% de la seva economia, més del 60% del país en zona forestal. I, per tant, aquí realment el que podem fer és fer aquesta valorització dels nostres boscos, que ens permetria, a més, evitar el que molts experts parlen d'aquests nous incendis de cinquena generació, que el que fan és que en poques hores et poden cremar, perquè ens entenguem, una zona com és la muntanya de Collserola, com ja hem vist a altres latituds, com ha passat a Austràlia o com ha passat a Portugal. Per tant, la bioeconomia, nosaltres entenem que ha de ser un dels eixos estratègics del país, del govern, per creació de llocs de treball, per realment descarbonitzar aquesta economia, per realment millorar la competitivitat de les nostres indústries, per, a més, fer aquesta gestió necessària que tenim al país i per realment crear indústria, i una indústria capdavantera en el rerepaís i que no es vagi concentrant cada cop més i més en l'àrea metropolitana de Tarragona o de Barcelona. Com comentava, Catalunya tenim una base científica de les millors d'Europa. De fet, així ho demostren els principals rànquings del món, però encara no som capaços de passar aquest coneixement, aquesta producció científica capdavantera única de les millors del món a la pràctica, allò que comentava abans d'orientada a mercat. Aquí hi ha unes quantes, grups de recerca, si em permeteu de dir-ho d'aquesta manera, amb el Parc Sincrotró, però l'IADA, tenim la Supercomputing Center, en fi, tenim un munt de centres científics capdavanters que estan produint un munt de ciència, un munt d'informació, però que avui encara no estan passant-la a producte i, per tant, orientació a mercat i a indústria, que és el que el país necessita i creiem que hem de fer. Per tant, com a partit nacionalista, i amb això ja acabo, el que veieu és que creiem que hi ha un triangle d'or, que és el que comentava anteriorment, que és aquesta, l'educació, la ciència, passada al mercat a través de les nostres empreses sota un lideratge fort, com estem veient en altres països del govern. Aquesta és una fórmula que no la inventem nosaltres, és una fórmula que està provada en països capdavanters i que, a més, es nota i es veu que és capdavantera i que aporta molts beneficis a la societat. Per tant, aquest és el nostre petit granet de sorra, com nosaltres imaginem aquesta Catalunya 2030, una Catalunya 2030 basada en el coneixement, basada en la transmissió d'aquest coneixement de la ciència a les empreses i sota un lideratge i una tutela del govern, que el que ha de fer és orientar les empreses a obtenir, diguéssim, aquest enfocament cap al mercat i que ens ajudi, finalment, que la gent jove, diguéssim, no marxi de les nostres pobles petits i realment puguem revertir aquesta greu situació de despoblament que té Catalunya. Moltes gràcies i qualsevol pregunta a la vostra disposició. Bé, gràcies Albert, gràcies Enric. Si us sembla, fem 20 minuts per no extendre'ns gaire més de l'hora. Hi ha alguna pregunta i crec que alguna consideració. Per tant, jo, si em permeteu, faig un repàs. Al marge, Isidre ens diu: per quan una xarxa d'agrobotigues i cooperatives amb productes del camp de Catalunya?
No sé si les cito totes, Albert, i després, si de cas, les vas responent una a una. Fa una consideració, precisem potenciar les denominacions d'origen. Isidre també, ens cal passar de produir a distribuir productes del camp. I Josep Pallarès fa una consideració que diu Holanda porta els garrins a engreixar a Catalunya i després s'emporta les peces en canal. Nosaltres ens quedem els purins i les deixalles. Cada vegada hi ha més escorxadors. Ho tenen bé per ser ecològics. És a dir, al marge d'això, podeu agafar paraula, podeu obrir micros i, per tant, en la mesura que l'Albert hagi contestat aquestes respostes, ho dic perquè ara hi ha torn de paraula, no fa falta escriure al xat i cadascú pot fer ús de la paraula a través del micro. Per tant, Albert, si vols fer algunes consideracions. Bé, abans de res, moltíssimes gràcies per les preguntes i per haver aguantat aquesta llarga estona de presentació i de quin és el model que imaginem com a país. Nosaltres, com a DOs, si cas començo per la primera, l'agrobotiga, jo no crec que el govern de Catalunya hagi d'impulsar un model de negoci basat en les agrobotigues i, en canvi, el que sí que creiem és que el govern el que ha de fer és acompanyar les empreses, com algú deia, a que facin millors productes més competitius i puguin exportar els seus productes arreu del món d'una manera sostenible i altament saludable i competitiva. Això vol dir que les agrobotigues no funcionen? Ni molt menys. De fet, hi ha un munt de botigues que són això, que estan fent aquesta funció al mercat i que realment el mercat així els apremia. Però sí que creiem que el govern en aquest sentit no ha de tutelar quines han de ser les botigues que els consumidors han d'anar. Dit això, nosaltres apostem molt pel producte del quilòmetre zero, el producte del país, i d'això es tracta. És a dir, el que es tracta és que no perdem més població, del que es tracta és que no perdem més pagesos i que, per tant, no perdem aquest llegat i aquest buit en el territori. Perquè si cada vegada més joves decideixen emigrar dels nostres pobles cap a les grans ciutats, tot això que perdrem. I, per tant, nosaltres, com a partit, el que volem precisament és això, és que més gent es quedi al territori i que més gent, d'alguna manera, pugui tenir una vida digna i de futur per ells i pels seus fills, que d'això també es tracta. Respecte a les denominacions d'origen, bé, les denominacions d'origen és una cosa que és un impuls a nivell europeu, que s'ha demostrat altament eficaç per ajudar a les exportacions i als segells de qualitat arreu del món. De fet, la Unió Europea és el principal exportador, diguéssim, a nivell mundial de productes d'alta qualitat i això a les DOs se'ls ha reconegut aquesta funció i no només les denominacions d'origen, sinó les indicacions geogràfiques protegides. Per tant, en aquest sentit, nosaltres no és que animem, sinó que hi creiem i que, per tant, cap aquí hem de seguir batallant. I respecte a Holanda, que exporta molts garrins cap aquí, això és una realitat, però no treu que nosaltres també el que estiguem és exportant molt producte acabat. Tenim molt escorxador, però també tenim molta granja integrada i realment el sector integrat porcí, en aquest sentit, ja que ens referim al porcí, realment ha sigut un dels grans èxits d'aquest país i jo en aquest sentit crec que, ostres, ja m'agradaria des d'aquesta perspectiva que altres sectors del país també poguessin fer el que està fent aquest sector i que realment ens està ajudant moltíssim que la balança comercial realment sigui positiva. No hem d'oblidar també que a través del Port de Barcelona moltes de les exportacions venen de la mà del sector agroramader, en aquest sentit del porcí, i darrere d'aquest sector tenim empreses capdavanteres com pot ser Aeri de Guissona o tenim Vallcompanys o, en fi, d'altres com la Selva. En fi, Catalunya crec que és un model d'èxit en aquest sentit i jo crec que coses l'hem de millorar un munt, però jo crec que també en podem estar més que orgullosos. Si algú té alguna pregunta més, consideració, reflexió, aportació, suggerència, idea.
Isidre diu, les comarques amb indústria càrnica són més potents que d'altres? Per què? Les indústries d'indústria càrnica... La indústria càrnica és altament productiva, és un model que d'alguna manera el que ens explica és que és altament eficient i que, per tant, el que està fent és generar el que se li diu un valor agregat brut industrial molt bo. I, per tant, això el que està fent és que aquestes comarques on tens tota la cadena, diguéssim, de transformació agrària, realment, o ramadera en aquest sentit, el que està fent és que internalitzem també els beneficis i que, per tant, això també ens aporti molts beneficis en el país. Per tant, en aquest sentit, no seré jo qui digui que tot el que s'està fent en el sector és correcte, perquè hi ha coses que les hem de millorar, però, sens dubte, un dels èxits del país és aquesta indústria càrnica que molt bé comentaves i que realment ella sola, en fi, representa el 70% de la producció final agrària del país. Hi ha alguna consideració, pregunta? Jo, si em permeteu, i aprofitant que sempre se n'aprèn d'aquestes coses, has parlat de la importància de l'IoT, de l'Internet of Things, de l'Internet de les coses, aplicades a la indústria com a model d'èxit a Holanda. Has parlat del Big Data, l'exemple de la utilització d'aquest Internet of Things. I jo et preguntaria, la intel·ligència artificial i la generació de dades a través de la transferència del coneixement entre aquell triangle d'or que tu has anomenat, empreses, recerca i govern, seria l'eix troncal de la reforma que necessita el sector o el país, no tant el sector perquè aquest és multisector, que necessita el país en aquests moments? El que és evident és que a Catalunya fem coses ben fetes. Crec que això ho deia molt bé l'Enric, que ja tenim feliçment aquesta balança comercial positiva i, per tant, ens hem de felicitar de la bona feina que estan fent els nostres pagesos i ramaders d'arreu del país. Però, dit això, per tal de mantenir i incrementar, diguéssim, la nostra competitivitat, és evident que el món va cap aquí. La presidenta de la Comissió Europea, en el seu discurs de la Unió Europea, el discurs inaugural que sempre es fa anualment del Dia de la Unió Europea, enllistava una sèrie de reptes que com a europeus tenim i, com tu dius, Àlex, així era. De fet, ella parlava del 6G, ja no parlava del 5G, que encara n'estem parlant de com el desplegarem, sinó que ja parlava del 6G, parlava de l'hidrogen, parlava del precision farming. Per tant, és evident que això va cap aquí, perquè és que si no ho fem nosaltres, ens ho farà algú per nosaltres. I aquest és el repte que tenim com a Catalunya. És a dir, ens ho hem de mirar en positiu perquè és que la transformació és magnífica en tant en quant a millores de competitivitat, a millores de la sostenibilitat, a una millor traçabilitat dels nostres productes, perquè tindrem una traçabilitat absoluta. Per tant, des d'un punt de vista de seguretat alimentària, això és clau. En els mercats internacionals, cada dia més es busca aquesta traçabilitat i aquesta seguretat alimentària, i el Big Data i l'Internet of Things, tot això ens ho aporten. I si, a més, tenim en compte la importància de la sostenibilitat, perquè el canvi climàtic ens està portant cap a moments de greus sequeres o d'inundacions, hem de saber aprofitar molt bé els recursos naturals que tenim. I, per tant, el Big Data aplicat en el sector és que ja és cosa del present, ja no és de futur, és que és de present i, per tant, ho necessitem. I, per últim, és que és qualitat de vida pels productors. El fet de, jo no sé, el meu avi era pagès i ell m'explicava que havia de portar una faixa per treballar i que havia de llevar-se molt d'hora al matí perquè amb el sol, realment, a les hores centrals del dia no s'hi podia treballar. O a l'hivern feia un fred horrorós amb aquells vents del primera hora del matí. Ara tots són tractors. Però si això encara ho escalem més cap al Big Data, és que podem fer-ho des de gairebé el sofà de casa, perquè ens entenguem, no? Una miqueta aquella gràfica que ensenyava abans. Per tant, aquí també hi ha un tema de qualitat de dada, ja no només de productivitats i de sostenibilitat, sinó també de qualitat de vida pels pagesos.
No et sents, Àlex. Perdó, l'Isidre ens diu el Covid ha fet tornar gent al camp, com ho podem aprofitar més? Fa una consideració que aquesta l'he escoltat entre les converses del Josep Maria Viladedal i tu, Albert, i que n'he après quelcom. França ha aconseguit fer una fusió entre pagesos i indústria alimentària invejable. Quin és el secret? Podem aprofitar quelcom del seu model? Gràcies. Josep Pallarès ens diu el creixement hauria d'estar harmonitzat amb la preservació del medi ambient. La comarca d'Osona està contaminada pels purins. És un escàndol. Hi ha una planta d'eliminació de purins entre Roda i l'Esquirol i el que he sentit a dir és que no funciona perquè no és rentable. No serà per falta de matèria prima. Espero estar equivocat i que funcioni de nou. Sense entrar en detalls que em sap greu, Josep, però que no conec el cas de l'exemple d'aquesta planta de transformació de purins, però sí que... Perdona, Albert, ja vos guarda, que he arribat tard. Jo contestaria després, si vols, el dels purins. Sí, contesta. Després. Albert, comença tu. Molt bé. No, doncs només dir-vos que el que està fent França amb la fusió entre pagesos i indústria agroalimentària, i m'atreviria a dir també distribució. És a dir, és molt important que els catalans sabem produir molt bé. En aquest sentit, jo crec que són dels principals... En aquest sentit, els productes que fem els catalans són brutalment bons. He tingut oportunitat de viure a altres països del món i us puc dir que la qualitat dels productes d'aquí, no sé si es pot igualar. Tenim mar, tenim plana, tenim clima mediterrani, però també tenim alta muntanya amb pastures envejables. En fi, Catalunya té una diversitat o biodiversitat única a nivell europeu i mundial. Jo sempre explico el mateix, que la comarca de la Garrotxa té més biodiversitat que tot el Regne Unit. Amb això què vull dir? Que Catalunya, des d'un punt de vista de clima i d'entorn, és únic. I amb això què us vull dir? Que com a producció en sabem un munt, també. I el que ens falta a Catalunya és el tema de la distribució. Més que entre la indústria i el pagès. Jo crec que a Catalunya la indústria està fent una grandíssima feina i cada dia més. El que comentàvem abans de la indústria càrnica jo crec que és un exemple paradigmàtic, però no només. Hi ha altres indústries que també ho estan fent francament bé, com pot ser els pinsos, també mateix, el principal productor de l'Estat i segurament de nivell europeu. Per tant, grans notícies en tenim en el sector. Jo crec que ens falta la distribució i aquesta competitivitat que comentàvem abans i d'aquesta clara millora en aquest sentit. I respecte al que comentàveu, diguéssim, dels purins, és un repte que tenim com a país. El govern sortint, diguéssim, sé que va aprovar el pla de purins. No tinc clar que el sector així ho hagi acollit amb bons ulls, perquè s'ha fet com s'ha fet, com també s'ha fet l'Agència de la Natura, amb una visió molt barcelonista i molt des de Barcelona cap a la resta del territori. I el que s'ha de fer és posar-nos al costat dels productors i entendre quins són els reptes que tenen. I, per tant, jo sí que nosaltres com a partit el que no farem serà imposar una manera de fer les coses, sinó el que farem i volem fer és estar al costat dels sectors. I, evidentment, tenim molt clar la necessitat que tenim, que és que els aqüífers estan contaminats, però també estan contaminats els aqüífers del Maresme i allà no hi ha purins. Vull dir amb això que no estan contaminats els purins d'Osona? No, i tant que estan contaminats, però parlem del tot i no parlem només de la part, perquè si no ens perdrem i el que necessitem és que els aqüífers estiguin bé. I crec que t'he volgut respondre amb això perquè a mi em preocupa que els aqüífers estiguin contaminats tots, els del Barcelonès, els del Maresme, els de l'Osona, els del Segrià o els de la conca del riu Besòs. Josep Maria, agafat el fil, si vols. Perdoneu que hagi arribat tan tard, però estava discutint una ordre d'ajuts pels boscos suplementària que ve del Next Generation de 6 milions d'euros pels boscos privats en els propers 2 anys, per la qual cosa és una bona notícia
podrem fer silvicultura i prevenir els incendis, suposo, a més a més. També dius que avui ha publicat el Departament de Territori el Pla Especial de l'Alta Garrotxa, sense atendre cap al·legació dels particulars, ni del Centre Forestal, ni dels ajuntaments que van oposar-s'hi, sense comunicar-ho a ningú. I, per tant, un cop més, el Territori i el senyor Damià Calvet imposa la seva llei al territori i ens para i ens dirigeix cap a l'abandó, cap a que la gent no pugui fer res i tinguin de marxar de casa seva. És una mala notícia, però com a agència de la natura estava esperada. Les plantes d'Osona estan les dues en funcionament des de fa temps, estan en ple rendiment, estan fent la feina per la que es havien dissenyat. Van estar parades fa uns anys perquè quan van treure la prima el gas natural, que es fonamenten amb gas natural subvencionat, aquestes plantes, i mentrestant van fer una millora de la seva capacitat i dels seus processos que es vinguin antiquats de depuració i avui estan funcionant i solucionant molts problemes dels purins de la comarca. Estem d'acord que s'ha de fer tot amb respecte al medi ambient i respecte a la biodiversitat i respecte al nostre entorn, perquè vivim nosaltres en aquest entorn i, per tant, hem d'evitar la contaminació, però no podem castigar sectors econòmics com el de l'agroalimentari, sobretot el del porcí, perquè el porcí representa avui dia un 40% del PIB industrial i, per tant, nosaltres hem de tenir en compte que això crea molta riquesa i molta capacitat, sobretot, de tenir feina en el territori, de tenir feina a llocs que si no hi hauria cap feina, la gent hauria marxat. I si hem de reequilibrar Catalunya, hem de contemplar indústries també en el país rural, en el país que no està ocupat, perquè la gent tingui feina i s'hi puguin quedar. Crec que la solució dels purins està en marxa, que ja és rentable avui dia i ja val la pena i estan investigant les tecnològiques per fer depuracions. Hi ha biogasos d'alt rendiment que poden solucionar el tema de l'aigua bruta de purins, separant l'aigua i els sòlids. Els sòlids es poden aplicar com a adobs a zones llunyíssimes de Catalunya, per tant, treure nitrógens i nitrats de les nostres terres. I això serà un tema que tirarà endavant. Però, mentrestant, hem prohibit, siguem conscients, que hem prohibit que creixi el sector i el sector s'està anant, ja fa 4 o 5 anys, s'està anant a altres comarques de fora de Catalunya, a l'Aragó i el Castella i Lleó, i estan fent grans inversions els catalans de creixement, les indústries d'aquí, els grans productors agroalimentaris, de creixement fora d'aquí. I quan vingui una crisi d'aquest sector, que vindrà perquè quedarà saturat al mercat qualsevol dia, com passa cíclicament, doncs serà molt més rentable les explotacions que s'han fet noves fora d'aquí que les d'aquí. I, per tant, les d'aquí són les que tancaran, perdrem un altre sector més, que serà de catalans però fora de Catalunya. I, per tant, això és un desastre i hem de vigilar molt aquestes accions polítiques que sembla que no fan mal, però a la llarga poden crear greus problemes. La cooperativa de Guissona va voler doblar amb una instal·lació, amb una nova instal·lació a la seva producció i no se li va permetre que ho fes a Guissona i se n'ha anat a un poble a tocar a Binèfar, a la Franja de Ponent, a l'Aragó. I això és perdre riquesa, és perdre capacitat de crear llocs de treball i d'ocupació del territori, d'evitar el despoblament. I, per tant, jo crec que segur que s'ha de fer les coses ben fetes, segur que les volem fer. Venim d'èpoques que això no es tenia, aquest concepte. La gent ha evolucionat i s'ha de donar un temps perquè la gent es puguin tirar endavant. Però hem de deixar créixer les nostres empreses, hem de deixar créixer els nostres ramaders, perquè si no creixen es moriran, no seran competitius i desapareixeran d'aquí 20 anys o 30 anys o menys. La plana de Vic hi havia l'any 2001, va dir un veterinari d'Osona, hi havia 900 i pico explotacions de vaques de llet, avui n'hi ha menys de 100. I això és una barbaritat. És una barbaritat perquè treu capacitat de tenir rentes. Els petits pagesos, les vaques s'han concentrat en grans productors i els petits pagesos, que són els que cuiden el territori, els que ocupen el territori, doncs van marxant i és una pluja fina que no fa soroll, però de greus resultats. El tema de França, que el conec perquè soc comprador de limusines, de selecció i sé com produeixen aquesta gent i del sector forestal, ells tenen una manera de treballar molt diferent de la nostra. El govern de França des de fa més de 100 anys va apostar per les cooperatives de productors i de segona generació, de primera elaboració dels productes agraris. I els pagesos estan tots agrupats en cooperatives, en grans cooperatives,
que els hi treuen els seus productes, els hi elaboren i els posen al mercat directament o en una segona fase per esperar la tercera conjuntament. Aquestes cooperatives tenen moltes ajudes als seus estats, els seus productors, els pagesos directament per formar part de cooperatives tenen ajudes directes a les seves produccions i per tant fidelitzen el pagès a les cooperatives. Crec que això és molt important de tenir en compte. Aquí no en tenim aquesta capacitat i de moment hi ha hagut algunes cooperatives que han anat bé, però moltes no han anat bé. Però la solució seria ajuntar-nos els petits productors per vendre el producte conjuntament amb grans cooperatives i que siguin competitives i que puguin fer contractes amb les grans empreses de l'agroalimentari i així també tindríem complicitats amb ells. I això ho demostra el tema de la llet, que avui dia ja les làctiques s'han permès el luxe d'un mínim de litres per anar-los a recollir. Si en fas menys ja no et venen ni a recollir la llet i això ho fa perquè els pagesos no s'han agrupat i no són forts. Si haguessin agrupat en cooperatives potser marcarien la pauta a les cooperatives i no les lleteres i tindríem uns altres preus i un altre tracte amb els pagesos. Hi ha molta feina a fer, però jo crec que estem en línia i l'Albert és una persona que té molt bones idees, molt modernes i que ens pot ajudar moltíssim. Espero que ens ajudis, Albert, en el futur a tirar endavant aquest sector que està en franca decadència. Sí que està concentrant-se en grans productors, però des del punt de vista territorial, del poblament, de l'equilibri del país, tenim greus problemes. No sé si us he dit tot el que m'heu demanat. Sí. Jo, si no hi ha més preguntes, hi ha una reflexió d'en Josep Pallarès, que està molt actiu, Josep, veig molt actiu, i en la qual coincidim, i jo he expressat l'Enric, que és el que encapçala la llista del PNC per Lleida, i l'Albert i jo, que en formem part i ajudem amb allò que podem, que compartim aquesta reflexió. El món rural té d'estar gestionat pels que coneixen el territori i els seus problemes, no per una agència de la natura que no distingeix entre una vaca i un gos. Segurament és la nostra forma de parlar, aquella que ens caracteritza a la gent del món rural. Josep Maria, segurament que coincidim amb aquests llenguatges, Enric i tothom. És a dir, nosaltres, Josep Maria, t'has perdut la primera part en la que Enric ha desgranat els principals compromisos que adopta el PNC pel territori de Ponent, el Pirineu i l'Aran, però n'hi ha dos que jo crec que hem treballat i que vosaltres conveníeu com a país rural també. I la primera és que hi ha d'haver una reforma legislativa en aquest país que permeti viure i perviure fora del que és l'àmbit urbanita. L'amalgama legislativa que existeix, la voluntat d'intervencionisme que existeix i inclús ideològicament on ens han portat molta de la classe política d'aquest país és una angoixa. Es pot donar la paradoxa que si es vol fer una granja, per exemple, no es pot fer, perquè ens hem matat amb el proteccionisme i amb el pessebre que alguns desitgen per quan van a passar la segona residència, impossibilitant que els que vivim aquí i els que vivim tot l'any de tot això i sobretot els que viuen d'això permetin o impossibilitin desenvolupar un projecte de vida per nosaltres, per les nostres famílies o inclús continuar allò que vam rebre. I aquí el nostre compromís és la reforma d'aquesta amalgama legislativa. Tenim que començar a pensar una altra vegada com es fa aquest equilibri territorial. S'ha trencat per elements que jo crec que van més enllà de la pròpia visió centralista o proteccionista. Jo que soc de la Vall d'Aran entendreu que a nosaltres ens han marcat l'etiqueta de que volem matar l'os. Som uns depredadors, som uns sanguinaris, som de tot, perquè protestem per una reintroducció de l'os que nosaltres no veiem malament, però sí que té que ser compatible, perquè si no perdrem el territori, perdrem la ramaderia, perdrem allò poc que ens queda i ens fa monocultiu, una economia monocultiva única i exclusivament depenent del sector serveis,
que com podeu veure amb la pandèmia la patacada ha estat immensa i per tant les conseqüències són incalculables. Molta gent ja no aixecarà la persiana quan l'ha tancat i per tant ens impossibilita un desenvolupament ni que sigui a escala local d'una petita xarxa industrial que ens permeti aquella denominació d'origen, aquella producció de productes que vens des de la proximitat, des del quilòmetre zero. Per tant, disculpeu-me que hagi fet aquesta reflexió, però a vegades m'indigna, comparteixo tots els postulats, amb l'Albert, amb l'Enric, amb el Josep Maria n'hem parlat i per tant volia fer aquest incís perquè crec que la sensibilitat i sobretot la urgència necessita i ficar en valor el treball que ha fet l'Albert i l'Enric sobre el futbol català, ficant com a exemple Holanda. No és que vulguem copiar Holanda, però sí que és jo crec que Albert, que ho has dit molt bé, sí que és una guia. És una guia per saber cap a on tenim que caminar de la mà de la Unió Europea i mirant i exemplificant-nos amb aquells estats que ho fan bé. I França, jo que visc al costat, que visc a 13 quilòmetres i que el vivim i el podem disfrutar agrícolament parlant, n'és un exemple. Hi ha una reflexió aquí de l'Isidre que diu és una pena, per exemple, a les àrees d'autopista franceses sempre hi ha un racó de productes regionals. Aquí no hi ha aquesta sensibilitat per promocionar productes de la zona i de proximitat. Aquest és un exemple bastant visual, que no costa diners i que en tot cas podria ajudar amb aquell petit teixit o amb aquest gran desig de teixit industrial agroalimentari. Jo, si no hi ha més consideracions i donat que ja hem passat l'hora i per no fer-nos pesats i així tindré ganes de tornar-hi un proper dia, donaríem per finalitzat. Us agraïm la presència. No sé si, Enric, vols acabar tu que has començat i a partir d'aquí encoratjar-vos i convidar-vos a que farem una segona jornada de tot això. No sé si ja fora de campanya electoral. El PNC no pararà el dia 14. Aquest és un tema vertebral i troncal i important per nosaltres. Continuarem treballant-lo. Volem treballar-ho amb els principals agents, sabent que tenim a casa amb l'Albert i l'Enric dos elements que tiraran i que treballaran per tota aquesta àrea i sobretot pel món rural. Per tant, Enric, si vols acabar tu mateix. Sí, jo, gràcies, Àlex. Gràcies, Albert, i agrair-vos a tots vosaltres també l'assistència en aquesta reunió. Espero que s'hagin resolt dubtes i principalment que us feu una idea de com volem treballar el Partit Nacionalista de Catalunya, fent propostes fermes i, com bé dit l'Albert, si no és per copiar-nos Holanda, però si en un altre país tenim un model que funciona, si ja ho han tastat ells, per què no ens podem copiar? Per què no podem establir les millores que ells fan? Inclús a vegades, quan es treballa sobre el terreny i es copia el model, segurament se troben noves sinergies que inclús el podrem millorar nosaltres, els catalans. Com bé dit l'Àlex, durant els propers dies anirem desmembrant i anirem fent reunions per les diferents polítiques que he presentat a l'inici, més específicament per la demarcació de Lleida, l'Alt Pirineu i l'Aran. Però bé, les eleccions són només un dia i nosaltres, dir-vos a tots vosaltres que seguirem treballant per fer noves propostes i que el Partit Nacionalista de Catalunya és un partit que acaba de néixer, que volem escoltar tothom, però que han vingut per quedar-nos i que farem de ben segur molt bona feina. Moltes gràcies a tots i resto a la vostra disposició per qualsevol cosa o dubte. Si em permeteu, només gràcies per fer aquesta reunió, gràcies a vosaltres per aquesta actitud a favor del país rural. Us encoratjo a seguir, lògicament, des del dia 14 i compteu amb mi per el que us pugui ajudar amb aquest projecte que m'ha explicat l'Albert un dia, que és brutal i que és molt interessant. Compteu amb mi. I molta sort. Gràcies, Josep Maria. Gràcies. Gràcies a tots. Molt bé, merci. Com comentava, Catalunya, abans, Catalunya... Disculpa, Albert, em sembla que hi ha algú que té l'altaveu i el micro connectat. Si no us sembla malament, silenciem. Sí. Gràcies. Sí, com deia,
Catalunya té més enginyers forestals que el que té, per exemple, un país com Itàlia, i, per tant, aquí tenim un talent que encara no l'estem aprofitant com hauríem d'aprofitar-lo al servei de l'economia productiva d'aquest país. Catalunya té un país amb una superfície forestal que, com sabeu, cada any no para de guanyar metres i metres. Un país que té més del 60% de la seva economia, més del 60% del país en zona forestal. I, per tant, aquí realment el que podem fer és fer aquesta valorització dels nostres boscos, que ens permetria, a més, evitar el que molts experts parlen d'aquests nous incendis de cinquena generació, que el que fan és que en poques hores et poden cremar, perquè ens entenguem, una zona com és la muntanya de Collserola, com ja hem vist a altres latituds, com ha passat a Austràlia o com ha passat a Portugal. Per tant, la bioeconomia, nosaltres entenem que ha de ser un dels eixos estratègics del país, del govern, per creació de llocs de treball, per realment descarbonitzar aquesta economia, per realment millorar la competitivitat de les nostres indústries, per, a més, fer aquesta gestió necessària que tenim al país i per realment crear indústria, i una indústria capdavantera en el rerepaís i que no es vagi concentrant cada cop més i més en l'àrea metropolitana de Tarragona o de Barcelona. Com comentava, Catalunya tenim una base científica de les millors d'Europa. De fet, així ho demostren els principals rànquings del món, però encara no som capaços de passar aquest coneixement, aquesta producció científica capdavantera única de les millors del món a la pràctica, allò que comentava abans d'orientada a mercat. Aquí hi ha unes quantes, grups de recerca, si em permeteu de dir-ho d'aquesta manera, amb el Parc Sincrotró, però l'IADA, tenim la Supercomputing Center, en fi, tenim un munt de centres científics capdavanters que estan produint un munt de ciència, un munt d'informació, però que avui encara no estan passant-la a producte i, per tant, orientació a mercat i a indústria, que és el que el país necessita i creiem que hem de fer. Per tant, com a partit nacionalista, i amb això ja acabo, el que veieu és que creiem que hi ha un triangle d'or, que és el que comentava anteriorment, que és aquesta, l'educació, la ciència, passada al mercat a través de les nostres empreses sota un lideratge fort, com estem veient en altres països del govern. Aquesta és una fórmula que no la inventem nosaltres, és una fórmula que està aprovada en països capdavanters i que, a més, es nota i es veu que és capdavantera i que aporta molts beneficis a la societat. Per tant, aquest és el nostre petit granet de sorra, com nosaltres imaginem aquesta Catalunya 2030, una Catalunya 2030 basada en el coneixement, basada en la transmissió d'aquest coneixement de la ciència a les empreses i sota un lideratge i una tutela del govern, que el que ha de fer és orientar les empreses a obtenir, diguéssim, aquest enfocament cap al mercat i que ens ajudi, finalment, que la gent jove, diguéssim, no marxi de les nostres pobles petits i realment puguem revertir aquesta greu situació de despoblament que té Catalunya. Moltes gràcies i qualsevol pregunta a la vostra disposició. Bé, gràcies Albert, gràcies Enric. Si us sembla, fem 20 minuts per no extendre'ns gaire més de l'hora. Hi ha alguna pregunta i crec que alguna consideració. Per tant, jo, si em permeteu, faig un repàs. Al marge, Isidre ens diu: per quan una xarxa d'agrobotigues i cooperatives amb productes del camp de Catalunya? No sé si les cito totes, Albert, i després, si de cas, les vas responent una a una. Fa una consideració: precisem potenciar les denominacions d'origen. Isidre també: ens cal passar de produir a distribuir productes del camp. I Josep Pallarès fa una consideració que diu: Holanda porta els garrins a engreixar a Catalunya i després s'emporta les peces en canal. Nosaltres ens quedem els purins i les deixalles. Cada vegada hi ha més escorxadors. Ho tenen bé per ser ecològics.
És a dir, al marge d'això, podeu agafar paraula, podeu obrir micros i, per tant, en la mesura que l'Albert hagi contestat aquestes respostes, ho dic perquè ara hi ha torn de paraula, no fa falta escriure al xat i cadascú pot fer ús de la paraula a través del micro. Per tant, Albert, si vols fer algunes consideracions. Bé, abans de res, moltíssimes gràcies per les preguntes i per haver aguantat aquesta llarga estona de presentació i de quin és el model que imaginem com a país. Nosaltres, com a DOs, si cas començo per la primera, l'agrobotiga, jo no crec que el govern de Catalunya hagi d'impulsar un model de negoci basat en les agrobotigues i, en canvi, el que sí que creiem és que el govern el que ha de fer és acompanyar les empreses, com algú deia, que facin millors productes més competitius i puguin exportar els seus productes arreu del món d'una manera sostenible i altament saludable i competitiva. Això vol dir que les agrobotigues no funcionen? Ni molt menys. De fet, hi ha un munt de botigues que són això, que estan fent aquesta funció al mercat i que realment el mercat així els apremia. Però sí que creiem que el govern en aquest sentit no ha de tutelar quines han de ser les botigues que els consumidors han d'anar. Dit això, nosaltres apostem molt pel producte del quilòmetre zero, el producte del país, i d'això es tracta. És a dir, el que es tracta és que no perdem més població, del que es tracta és que no perdem més pagesos i que, per tant, no perdem aquest llegat i aquest buit en el territori. Perquè si cada vegada més joves decideixen emigrar dels nostres pobles cap a les grans ciutats, tot això que perdrem. I, per tant, nosaltres, com a partit, el que volem precisament és això, és que més gent es quedi al territori i que més gent, d'alguna manera, pugui tenir una vida digna i de futur per ells i pels seus fills, que d'això també es tracta. Respecte a les denominacions d'origen, bé, les denominacions d'origen és una cosa que és un impuls a nivell europeu, que s'ha demostrat altament eficaç per ajudar a les exportacions i als segells de qualitat arreu del món. De fet, la Unió Europea és el principal exportador, diguéssim, a nivell mundial de productes d'alta qualitat i això a les DOs se'ls ha reconegut aquesta funció i no només les denominacions d'origen, sinó les indicacions geogràfiques protegides. Per tant, en aquest sentit, nosaltres no és que animem, sinó que hi creiem i que, per tant, cap aquí hem de seguir batallant. I respecte a Holanda, que exporta molts garrins cap aquí, això és una realitat, però no treu que nosaltres també el que estiguem és exportant molt producte acabat. Tenim molt escorxador, però també tenim molta granja integrada i realment el sector integrat porcí, en aquest sentit, ja que ens referim al porcí, realment ha sigut un dels grans èxits d'aquest país i jo en aquest sentit crec que, ostres, ja m'agradaria des d'aquesta perspectiva que altres sectors del país també poguessin fer el que està fent aquest sector i que realment ens està ajudant moltíssim que la balança comercial realment sigui positiva. No hem d'oblidar també que a través del Port de Barcelona moltes de les exportacions venen de la mà del sector agroramader, en aquest sentit del porcí, i darrere d'aquest sector tenim empreses capdavanteres com pot ser Àrea de Guissona o tenim Vallcompanys o, en fi, d'altres com la Selva. En fi, Catalunya crec que és un model d'èxit en aquest sentit i jo crec que coses l'hem de millorar un munt, però jo crec que també en podem estar més que orgullosos. Si algú té alguna pregunta més, consideració, reflexió, aportació, suggerència, idea... Isidre diu, les comarques amb indústria càrnica són més potents que d'altres? Per què? Les indústries d'indústria càrnica... La indústria càrnica és altament productiva, és un model que d'alguna manera el que ens explica és que és altament eficient i que, per tant, el que està fent és generar el que se li diu un valor agregat brut industrial molt bo. I, per tant, això el que està fent és que aquestes comarques on tens tota la cadena, diguéssim, de transformació
agrària realment, o ramadera en aquest sentit, el que està fent és que internalitzem també els beneficis i que, per tant, això també ens aporti molts beneficis en el país. Per tant, en aquest sentit, no seré jo qui digui que tot el que s'està fent en el sector és correcte, perquè hi ha coses que les hem de millorar, però, sens dubte, un dels èxits del país és aquesta indústria càrnica que molt bé comentaves i que realment ella sola, en fi, representa el 70% de la producció final agrària del país. Hi ha alguna consideració, pregunta? Jo, si em permeteu, i aprofitant que sempre se n'aprèn d'aquestes coses, has parlat de la importància de l'IoT, de l'Internet of Things, de l'Internet de les coses, aplicades a la indústria com a model d'èxit a Holanda. Has parlat del Big Data, l'exemple de la utilització d'aquest Internet of Things. I jo et preguntaria, la intel·ligència artificial i la generació de dades a través de la transferència del coneixement entre aquell triangle d'or que tu has anomenat, empreses, recerca i govern, seria l'eix troncal de la reforma que necessita el sector o el país, no tant el sector, perquè aquest és multisector, que necessita el país en aquests moments? El que és evident és que a Catalunya fem coses ben fetes. Crec que això ho deia molt bé l'Enric, que ja tenim feliçment aquesta balança comercial positiva i, per tant, ens hem de felicitar de la bona feina que estan fent els nostres pagesos i ramaders d'arreu del país. Però, dit això, per tal de mantenir i incrementar, diguéssim, la nostra competitivitat, és evident que el món va cap aquí. La presidenta de la Comissió Europea, en el seu discurs de la Unió Europea, el discurs inaugural que sempre es fa anualment del Dia de la Unió Europea, enllistava una sèrie de reptes que com a europeus tenim i, com tu dius, Àlex, així era. De fet, ja parlava del 6G, ja no parlava del 5G, que encara n'estem parlant de com el desplegarem, sinó que ja parlava del 6G, parlava de l'hidrogen, parlava del precision farming. Per tant, és evident que això va cap aquí, perquè és que si no ho fem nosaltres, ens ho farà algú per nosaltres. I aquest és el repte que tenim com a Catalunya. És a dir, ens ho hem de mirar en positiu perquè és que la transformació és magnífica en tant en quant a millores de competitivitat, a millores de la sostenibilitat, a una millor traçabilitat dels nostres productes, perquè tindrem una traçabilitat absoluta. Per tant, des d'un punt de vista de seguretat alimentària, això és clau. En els mercats internacionals, cada dia més es busca aquesta traçabilitat i aquesta seguretat alimentària, i el Big Data i l'Internet of Things, tot això ens ho aporten. I si, a més, tenim en compte la importància de la sostenibilitat, perquè el canvi climàtic ens està portant cap a moments de greus sequeres o d'inundacions, hem de saber aprofitar molt bé els recursos naturals que tenim. I, per tant, el Big Data aplicat en el sector és que ja és cosa del present, ja no és de futur, és que és de present i, per tant, ho necessitem. I, per últim, és que és qualitat de vida pels productors. El fet de, jo no sé, el meu avi era pagès i ell m'explicava que havia de portar una faixa per treballar i que havia de llevar-se molt d'hora al matí perquè amb el sol, realment, a les hores centrals del dia no s'hi podia treballar. O a l'hivern feia un fred horrorós amb aquells vents del primera hora del matí. Ara tots són tractors. Però si això encara ho escalem més cap al Big Data, és que podem fer-ho des de gairebé el sofà de casa, perquè ens entenguem, no? Una miqueta aquella gràfica que ensenyava abans. Per tant, aquí també hi ha un tema de qualitat de dada, ja no només de productivitats i de sostenibilitat, sinó també de qualitat de vida pels pagesos. No et sents, Àlex. Perdó. L'Isidre ens diu: el Covid ha fet tornar gent al camp, com ho podem aprofitar més? Fa una consideració que aquesta l'he escoltat entre les converses del Josep Maria Viladal i tu, Albert, i que n'he après quelcom. França ha aconseguit fer una fusió entre pagesos
i indústria alimentària envejable. Quin és el secret? Podem aprofitar quelcom del seu model? Gràcies. Josep Pallarès ens diu: el creixement hauria d'estar harmonitzat amb la preservació del medi ambient. La comarca d'Osona està contaminada pels purins. És un escàndol. Hi ha una planta d'eliminació de purins entre Roda i l'Esquirol i el que he sentit a dir és que no funciona perquè no és rentable. No serà per falta de matèria prima. Espero estar equivocat i que funcioni de nou. Sense entrar en detalls que em sap greu, Josep, però que no conec el cas de l'exemple d'aquesta planta de transformació de purins, però sí que... Perdona, Albert, ja vos guarda, que he arribat tard. Jo contestaria després, si vols, el dels purins. Sí, contesta. Després. Albert, comença tu. Molt bé. No, doncs només dir-vos que el que està fent França amb la fusió entre pagesos i indústria agroalimentària, i m'atreviria a dir també distribució. És a dir, és molt important que els catalans sabem produir molt bé. En aquest sentit, jo crec que són dels principals... En aquest sentit, els productes que fem els catalans són brutalment bons. He tingut oportunitat de viure a altres països del món i us puc dir que la qualitat dels productes d'aquí, no sé si es pot igualar. Tenim mar, tenim plana, tenim clima mediterrani, però també tenim alta muntanya amb pastures envejables. En fi, Catalunya té una diversitat o biodiversitat única a nivell europeu i mundial. Jo sempre explico el mateix, que la comarca de la Garrotxa té més biodiversitat que tot el Regne Unit. Amb això què vull dir? Que Catalunya, des d'un punt de vista de clima i d'entorn, és únic. I amb això què us vull dir? Que com a producció en sabem un munt, també. I el que ens falta a Catalunya és el tema de la distribució. Més que entre la indústria i el pagès. Jo crec que a Catalunya la indústria està fent una grandíssima feina i cada dia més. El que comentàvem abans de la indústria càrnica jo crec que és un exemple paradigmàtic, però no només. Hi ha altres indústries que també ho estan fent francament bé, com pot ser els pinsos, també mateix, el principal productor de l'Estat i segurament de nivell europeu. Per tant, grans notícies en tenim en el sector. Jo crec que ens falta la distribució i aquesta competitivitat que comentàvem abans i d'aquesta clara millora en aquest sentit. I respecte al que comentàveu, diguéssim, dels purins, és un repte que tenim com a país. El govern sortint, diguéssim, sé que va aprovar el pla de purins. No tinc clar que el sector així ho hagi acollit amb bons ulls, perquè s'ha fet com s'ha fet, com també s'ha fet l'Agència de la Natura, amb una visió molt barcelonista i molt des de Barcelona cap a la resta del territori. I el que s'ha de fer és posar-nos al costat dels productors i entendre quins són els reptes que tenen. I, per tant, jo sí que nosaltres com a partit el que no farem serà imposar una manera de fer les coses, sinó el que farem i volem fer és estar al costat dels sectors. I, evidentment, tenim molt clar la necessitat que tenim, que és que els aqüífers estan contaminats, però també estan contaminats els aqüífers del Maresme i allà no hi ha purins. Vull dir amb això que no estan contaminats els purins d'Osona? No, i tant que estan contaminats, però parlem del tot i no parlem només de la part, perquè si no ens perdrem i el que necessitem és que els aqüífers estiguin bé. I crec que t'he volgut respondre amb això perquè a mi em preocupa que els aqüífers estiguin contaminats tots, els del Barcelonès, els del Maresme, els de l'Osona, els del Segrià o els de la conca del riu Besòs. Josep Maria, agafat el fil, si vols. Perdoneu que hagi arribat tan tard, però estava discutint una hora d'ajuts pels boscos suplementària que ve del Next Generation de 6 milions d'euros pels boscos privats en els propers 2 anys, per la qual és una bona notícia. Podrem fer silvicultura i prevenir els incendis, suposo, a més a més. També dius que avui ha publicat el Departament de Territori el Pla Especial de l'Alta Garrotxa, sense atendre cap al·legació dels particulars, ni del Centre Forestal, ni dels ajuntaments que van oposar-s'hi, sense comunicar-ho a ningú.
i, per tant, un cop més, el territori i el senyor Damià Calvet imposa la seva llei al territori i ens para i ens dirigeix cap a l'abandó, cap a que la gent no pugui fer res i tinguin de marxar de casa seva. És una mala notícia, però ja, com a agència de la natura doncs estava esperada. Les plantes d'Osona estan les dues en funcionament des de fa temps, estan en ple rendiment, estan fent la feina per la que es havien dissenyat. Van estar parades fa uns anys perquè quan van treure la prima el gas natural, que es fonamenten amb gas natural subvencionat, aquestes plantes, i mentrestant van fer una millora de la seva capacitat i dels seus processos que es vinguin antiquats de depuració i avui estan funcionant i solucionant molts problemes dels purins de la comarca. Estem d'acord que s'ha de fer tot amb respecte al medi ambient i respecte a la biodiversitat i respecte al nostre entorn, perquè vivim nosaltres en aquest entorn i, per tant, hem d'evitar la contaminació, però no podem castigar sectors econòmics com el de l'agroalimentari, sobretot el del porcí, perquè el porcí representa avui dia un 40% del PIB industrial i, per tant, nosaltres hem de tenir en compte que això crea molta riquesa i molta capacitat, sobretot, de tenir feina en el territori, de tenir feina a llocs que si no hi hauria cap feina, la gent hauria marxat. I si hem de reequilibrar Catalunya, hem de contemplar indústries també en el país rural, en el país que no està ocupat, perquè la gent tingui feina i s'hi puguin quedar. Crec que la solució dels purins està en marxa, que ja és rentable avui dia i ja val la pena i estan investigant les tecnològiques per fer depuracions. Hi ha biogasos d'alt rendiment que poden solucionar el tema de l'aigua bruta de purins, separant l'aigua i els sòlids. Els sòlids poden aplicar com a adobs a zones llunyíssimes de Catalunya, per tant, treure nitrògens i nitrats de les nostres terres. I això serà un tema que tirarà endavant. Però, mentrestant, hem prohibit, siguem conscients, que hem prohibit que creixi el sector i el sector s'està anant, ja fa 4 o 5 anys, s'està anant a altres comarques de fora de Catalunya, a l'Aragó i el Castella i Lleó, i estan fent grans inversions els catalans de creixement, les indústries d'aquí, els grans productors agroalimentaris, de creixement fora d'aquí. I quan vingui una crisi d'aquest sector, que vindrà perquè quedarà saturat al mercat qualsevol dia, com passa cíclicament, doncs serà molt més rentable les explotacions que s'han fet noves fora d'aquí que les d'aquí. I, per tant, les d'aquí són les que tancaran, perdrem un altre sector més, que serà de catalans però fora de Catalunya. I, per tant, això és un desastre i hem de vigilar molt aquestes accions polítiques que sembla que no fan mal, però a la llarga poden crear greus problemes. La cooperativa de Guissona va voler doblar amb una instal·lació, amb una nova instal·lació a la seva producció i no se li va permetre que ho fes a Guissona i se n'ha anat a un poble a tocar a Binèfar, a la Franja de Ponent, a l'Aragó. I això és perdre riquesa, és perdre capacitat de crear llocs de treball i d'ocupació del territori, d'evitar el despoblament. I, per tant, jo crec que segur que s'ha de fer les coses ben fetes, segur que les volem fer. Venim d'èpoques que això no es tenia, aquest concepte. La gent ha evolucionat i s'ha de donar un temps perquè la gent es puguin tirar endavant. Però hem de deixar créixer les nostres empreses, hem de deixar créixer els nostres ramaders, perquè si no creixen es moriran, no seran competitius i desapareixeran d'aquí 20 anys o 30 anys o menys. La plana de Vic hi havia l'any 2001, va dir un veterinari d'Osona, hi havia 900 i pico explotacions de vaques de llet, avui n'hi ha menys de 100. I això és una barbaritat. És una barbaritat perquè treu capacitat de tenir rentes als petits pagesos. Les vaques s'han concentrat en grans productors i els petits pagesos, que són els que cuiden el territori, els que ocupen el territori, doncs van marxant i és una pluja fina que no fa soroll, però de greus resultats. El tema de França, que el conec perquè soc comprador de limusines de selecció i sé com produeixen aquesta gent i del sector forestal, ells tenen una manera de treballar molt diferent de la nostra. El govern de França des de fa més de 100 anys va apostar per les cooperatives de productors i de cooperatives de segona generació, de primera elaboració dels productes agraris. I els pagesos estan tots agrupats en cooperatives, en grans cooperatives, que els hi treuen els seus productes, els hi elaboren i els posen al mercat directament o en una segona fase per esperar la tercera conjuntament. Aquestes cooperatives tenen moltes ajudes als seus estats, els seus productors, els pagesos directament per formar part de cooperatives tenen ajudes directes a les seves produccions i per tant fidelitzen el pagès a les cooperatives. Crec que això
És molt important de tenir-ho en compte. Aquí no això, no en tenim aquesta capacitat i de moment hi ha hagut algunes cooperatives que han anat bé, però moltes no han anat bé. Però la solució seria ajuntar-nos els petits productors per vendre el producte conjuntament amb grans cooperatives i que siguin competitives i que puguin fer contractes amb les grans empreses de l'agroalimentari i així també tindríem complicitats amb ells. I això ho demostra el tema de la llet, que avui dia ja les làctiques s'han permès el luxe d'un mínim de litres per anar-los a recollir. Si en fas menys ja no et venen ni a recollir la llet i això ho fa perquè els pagesos no s'han agrupat i no són forts. Si haguessin agrupat en cooperatives potser marcarien la pauta a les cooperatives i no les lleteres i tindríem uns altres preus i un altre tracte amb els pagesos. Hi ha molta feina a fer, però jo crec que estem en línia i l'Albert és una persona que té molt bones idees, molt modernes i que ens pot ajudar moltíssim. Espero que ens ajudis, Albert, en el futur a tirar endavant aquest sector que està en franca decadència. Sí que està concentrant-se en grans productors, però des del punt de vista territorial, del poblament, de l'equilibri del país, doncs tenim greus problemes. No sé si us he dit tot el que m'heu demanat. Sí. Jo, si no hi ha més preguntes, hi ha una reflexió d'en Josep Pallarès, que està molt actiu, Josep, veig molt actiu, i en la qual coincidim, i jo he expressat, l'Enric, que és el que encapçala la llista del PNC per Lleida, i l'Albert i jo, que en formem part i ajudem amb allò que podem, que compartim aquesta reflexió. El món rural té d'estar gestionat pels que coneixen el territori i els seus problemes, no per una agència de la natura que no distingeix entre una vaca i un gos. Segurament és la nostra forma de parlar, aquella que ens caracteritza a la gent del món rural. Josep Maria, segurament que coincidim amb aquests llenguatges, Enric i tothom, no? És a dir, nosaltres, Josep Maria, t'has perdut la primera part en la que Enric, ha desgranat els principals compromisos que adopta el PNC pel territori de Ponent, el Pirineu i l'Aran, però n'hi ha dos que jo crec que hem treballat i que vosaltres conveníeu com a país rural també. I la primera és que hi ha d'haver una reforma legislativa en aquest país que permeti viure i perviure fora del que és l'àmbit urbanita. L'amalgama legislativa que existeix, la voluntat d'intervencionisme que existeix i inclús ideològicament on ens han portat molta de la classe política d'aquest país és una angoixa. Es pot donar la paradoxa que si es vol fer una granja, per exemple, no es pot fer, perquè ens hem matat amb el proteccionisme i amb el pessebre que alguns desitgen per quan van a passar a la segona residència, impossibilitant que els que vivim aquí i els que vivim tot l'any de tot això i sobretot els que viuen d'això permetin o impossibilitin desenvolupar un projecte de vida per nosaltres, per les nostres famílies o inclús continuar allò que vam rebre. I aquí el nostre compromís és la reforma d'aquesta amalgama legislativa. Tenim que començar a pensar una altra vegada com es fa aquest equilibri territorial. S'ha trencat per elements que jo crec que van més enllà de la pròpia visió centralista o proteccionista. Jo que soc de la Vall d'Aran entendreu que a nosaltres ens han marcat l'etiqueta de que volem matar l'os. Som uns depredadors, som uns sanguinaris, som de tot, perquè protestem per una reintroducció de l'os que nosaltres no veiem malament, però sí que té que ser compatible, perquè si no perdrem el territori, perdrem la ramaderia, perdrem allò poc que ens queda i ens fa monocultiu, una economia monocultiva única i exclusivament dependent del sector serveis, que com podeu veure amb la pandèmia la patacada ha estat immensa i per tant les conseqüències són incalculables. Molta gent ja no aixecarà la persiana quan l'ha tancat i per tant ens impossibilita un desenvolupament ni que sigui a escala local d'una petita xarxa industrial que ens permeti aquella denominació d'origen, aquella producció de productes que vens des de la proximitat, des del quilòmetre zero. Per tant, disculpeu-me que hagi fet aquesta reflexió, però a vegades m'indigna, comparteixo
comparteixo tots els postulats, amb l'Albert, amb l'Enric, amb el Josep Maria n'hem parlat i, per tant, volia fer aquest incís perquè crec que la sensibilitat i, sobretot, la urgència necessita i ficar en valor el treball que ha fet l'Albert i l'Enric sobre el futbol català, ficant com a exemple Holanda. No és que vulguem copiar Holanda, però sí que és jo crec que Albert, que ho has dit molt bé, sí que és una guia. És una guia per saber cap a on tenim que caminar de la mà de la Unió Europea i mirant i exemplificant-nos amb aquells estats que ho fan bé. I França, jo que visc al costat, que visc a 13 quilòmetres i que el vivim i el podem disfrutar agrícolament parlant, n'és un exemple. Hi ha una reflexió aquí de l'Isidre que diu és una pena, per exemple, a les àrees d'autopista franceses sempre hi ha un racó de productes regionals. Aquí no hi ha aquesta sensibilitat per promocionar productes de la zona i de proximitat. Aquest és un exemple bastant visual, que no costa diners i que en tot cas podria ajudar amb aquell petit teixit o amb aquest gran desig de teixit industrial agroalimentari. Jo, si no hi ha més consideracions i donat que ja hem passat l'hora i per no fer-nos pesats i així tindré ganes de tornar-hi un proper dia, donaríem per finalitzat. Us agraïm la presència. No sé si, Enric, vols acabar tu que has començat i a partir d'aquí encoratjar-vos i convidar-vos a que farem una segona jornada de tot això. No sé si ja fora de campanya electoral. El PNC no pararà el dia 14. Aquest és un tema vertebral i troncal i important per nosaltres. Continuarem treballant-lo. Volem treballar-ho amb els principals agents, sabent que tenim a casa amb l'Albert i l'Enric dos elements que tiraran i que treballaran per tota aquesta àrea i sobretot pel món rural. Per tant, Enric, si vols acabar tu mateix. Sí, gràcies, Àlex. Gràcies, Àlex, gràcies, Albert, i agrair-vos a tots vosaltres també l'assistència en aquesta reunió. Espero que s'hagin resolt dubtes i principalment que us feu una idea de com volem treballar el Partit Nacionalista de Catalunya, fent propostes fermes i, com bé dit l'Albert, si no és per copiar-nos Holanda, però si en un altre país tenim un model que funciona, si ja ho han tastat ells, per què no ens podem copiar? Per què no podem establir les millores que ells fan? Inclús a vegades, quan es treballa sobre el terreny i es copia el model, segurament se troben noves sinergies que inclús el podrem millorar nosaltres, els catalans. Com bé dit l'Àlex, durant els propers dies anirem desmembrant i anirem fent reunions per les diferents polítiques que he presentat a l'inici, més específicament per la demarcació de Lleida, l'Alt Pirineu i l'Aran. Però bé, les eleccions són només un dia i nosaltres, dir-vos a tots vosaltres que seguirem treballant per fer noves propostes i que el Partit Nacionalista de Catalunya és un partit que acaba de néixer, que volem escoltar tothom, però que han vingut per quedar-nos i que farem de ben segur molt bona feina. Moltes gràcies a tots i resto a la vostra disposició per qualsevol cosa o dubte. Si em permeteu, només gràcies per fer aquesta reunió, gràcies a vosaltres per aquesta actitud a favor del país rural. Us em podeu seguir, lògicament, des del dia 14 i compteu amb mi per el que us pugui ajudar amb aquest projecte que m'ha explicat l'Albert un dia, que és brutal i que és molt interessant. Compteu amb mi. I molta sort. Gràcies, Josep Maria. Gràcies. Gràcies a tots. Molt bé, merci.